i expulsen. Els robatoris de garrofa al Baix Maestrat es disparen. Els 400 quilos que em van robar a mi l'any passat se'ls ho ha quedat curt, els han robat molt més de 400, potser podria ser perfectament el doble de quilos. El preu d'este fruit ha pujat progressivament en l'última dècada. Enguany s'ha venut a 75 cèntims el quilo, quan fa anys es venia a 20. Els llauradors han pres mesures de prevenció, però no han funcionat del tot. S'ha avançat una mica la collita, els llauradors han començat a collir i a replegar-les més pronte. Molts d'estos lladres passen a Catalunya per a vendre les garrofes. La col·laboració del grup Roca de la Guàrdia Civil amb els Mossos d'Esquadra ha sigut clau per mitigar este contraban. Fan visites als magatzems de les cooperatives per a comprovar que poden justificar l'origen legal del producte. Si els almacenistes estos, que són més xorissos que els mateixos xorissos, que la mateixa gent que ens els roba, no comprés, aquesta gent no tindrien vendre-les. Tot i això, els llauradors exigeixen més protecció a les autoritats. Que el secà és un any a collita i l'altre no. A la que és la seva principal font d'ingressos.